què volem que sigui el futbol català i què ens agradaria que fos el futbol espanyol. És a dir, per exemple, nosaltres no... A més, no et diré coses que no les diu ningú, però és que ningú et diu que la Federació Espanyola de Futbol ha tancat 2 anys consecutius amb 140 milions per 260 milions de tresoreria. Exercici 21, exercici 22. I que el 23 no he vist el tancament. I que el benefici de l'any 22 van ser 30 milions d'euros. I que el pressupost d'una federació amb 200.000 llicències és 28 milions d'euros. I que surten d'un europeu en el que han guanyat 28 milions d'euros i que el 40% d'aquests 28 milions d'euros va a parar a uns senyors que ja guanyen uns sous astronòmics i que el 60 va parar a la Federació Espanyola de Futbol. Jo ho sento, no ho entenc. No entenc perquè la Federació Espanyola ha de tenir 160 milions de tresoreria, no entenc perquè les federacions no tenen pressupostos més reforçats i no entenc perquè el futbol espanyol no s'estructura a través del número de llicències i no a través d'una cosa que en Rubiales em va dir de viva veu quan li vaig preguntar l'estructura territorial del futbol espanyol és intocable. Bueno, doncs muy bien, ja pot ser tan intocable com vulguis, però jo diria que la UEFA, quan reparteix els llocs de participació, dona 4 llocs a Espanya perquè té moltíssimes llicències, perquè té una tradició de futbol, i Andorra fa 2 per limitació d'Austràlia. Llavors a mi em sembla il·lògic que una federació que té 10.000 llicències i 600.000 habitants tingui la mateixa porta d'entrada en el futbol semiprofessional que una que en té 200.000 i 8 milions d'habitants.